37, el Real Mallorca és equip de la segona divisió. Estaba descendido el Mirandés, Albert, que es... Sí, pero eso te pone en la realidad. Si tú no eres capaz de ganar al Mirandés, quiere decir que tú mereces el descenso. Tiene que haber una mejor planificación y a partir de ahí, pues, creo que el salto que se está haciendo bajadas. Tenemos que el Mallorca, un histórico de nuestro fútbol, vuelva cuanto antes al fútbol profesional. Va a ser un jugador para la temporada que viene, agradecer a Mallorca la confianza que han depositado en mí de cara a este proyecto que arranca hoy. Here's your story, let's begin. The water's fine, come on, dive in. The future's here, it's right before your eyes. Step by step, you're on your way. Welcome to a brighter day. Don't you know it feels good to be alive? You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Molt bona, no pot ser d'altra forma, no? Al final, quan arribes a un club com el Mallorca, evidentment coneixes ja des de fora, però no coneixes des de dins o de forma directa, i quan arribes aquí i veus un poc totes les possibilitats que té este club, la sensació que t'emportes és molt positiva i molt bona, clar. La línia de treball era prou clara, no? Intentar firmar jugadors primer que tinguin el talent i la qualitat, evidentment, però que això anar acompanyat d'un nivell alt en lo personal, no? Jo crec que això el club ha acertat i a dia d'avui tenim sort de tindre una plantilla que té talent, qualitat i a nivell personal té també molta categoria. Hem format un bon grup de treball, gent treballadora, amb ganes de fer les coses bé i des de luego soc un entrenador afortunat de tindre al meu alrededor gent de tant de nivell. Sound, a beautiful symphony, the beat of the drum, the echo is waking me, the highs and the lows, talk to me, a whispering word, saying I hold the key. Don't wanna waste my time, I'm waiting for a sign. Don't wanna waste my time in the waiting line again, 'cause this is my dream.
dia d'avui jo veig a la gent feliç, amb ganes de disfrutar també, d'aconseguir coses i d'espectar al seu club. Like a phoenix through the ashes, I come out on the other side where I can fly. This is my dream. This is my dream. I'm done. 'Cause you can't find love if you just give cada un li donarà la importància que té o li llevarà mèrit per ser en una categoria o en altra, però al final està clar que és felicitat, no? Jo crec que aquí la gent, després d'uns anys durs, pues està a falta de poder celebrar coses, de poder alegrar-se que el seu equip pues, guanyi partits o pugui estar en una classificació com la que pues, avui hem obtingut i realment m'alegre perquè bueno, pues, tots passem. No ho ha passat jo aquí, però també he passat moments dolents en altres llocs i saps lo mal que se passa i quan això és molt continu en el temps, ostres, no n'hi ha cos qui ho aguanta, no? Així que esperem que hi puguem donar un any de felicitat i bueno, pues que disfruten, que puguem seguir en esta línia, no? Al final acabe tot bé, que és lo més important. És important i per sort o per desgràcia, fins que no se certifique el que busquem tots, pues, no estarà ningú tranquil, no? En aquest sentit. Així que contents, tranquils, però decidir clar de que falta.